Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, molt bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, benvinguts al Tarragona 100%, aquest programa d'actualitat que mira sempre d'abordar els principals temes informatius de la nostra ciutat. Avui és dijous, 17 de desembre, a punt de tancar-se el primer trimestre del curs escolar. Ens acompanya aquí al Tarragona 100% el conseller d'Educació del Govern de la Generalitat, el senyor Josep Bargalló. Senyor Bargalló, molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Comencem per les novetats de les últimes hores, els últims dies. Tenim el segon trimestre del curs escolar que començarà definitivament el dilluns 11 i no el divendres 8 de gener. Amb les dades d'avui, conseller, podem preveure doncs que el segon trimestre del curs encara pot ser més complicat del que preveiem el passat mes de setembre, quan començava el curs? A veure, el que preveiem al setembre, el gener caia molt lluny. És a dir, si m'he après alguna cosa en aquests darrers mesos, és com diu el doctor Argimon sempre, el que passarà d'aquí 3 dies, epidemiològicament ho tenim claríssim. El que passarà aquí 10 dies, ho intuïm bastant bé. I a partir d'aquí hem d'esperar arribar a estar 10 dies per saber per on anirem. Per tant, com estarem al gener? No ho sabem. I depèn moltíssim del comportament de tots de nosaltres aquests dies. Hi ha una carta avui publicada als mitjans d'un nombre notable de metges d'hospitals grans que ho diuen. Que ho diuen, que més enllà de les mesures que es poden prendre i el govern anunciarà mesures noves ben aviat vol dir avui mateix. Avui o demà. Avui o demà. Però més enllà d'aquestes mesures, hi ha aquest comportament de tots i totes que marcarà doncs que el dia 11 de gener comencem amb unes expectatives o comencem amb unes altres. Però no espera que hi ha por, que hi havia el 12 de setembre, no? I en els dies previs de setembre en què semblava que seria un caos el curs educatiu. Van patir molt, i si em permeten que ho digui així, vam estar tot el mes de juliol i agost treballant amb Salut mà a mà, però molt, tancats amb Salut, i quan sortíem i posàvem la ràdio i sentíem algunes tertúlies, ens esparveràvem, perquè hi havia com una espècie d'opinió publicada, una sensació genèrica de que, primer, no aconseguiríem obrir les escoles, i segon, que aquelles que obríssim acabarien sent, diguem-ne, un caos. Nosaltres ja estàvem convençuts que això no passaria. El que passa que, diguem-ne, era tan la sensació general que vam acabar preocupant-nos molt més dels que ens haguéssim hagut de preocupar, que això ja va bé, eh? Perquè com més et preocupes, més decisions encertades prens. I però no creu que ara es repeteixi aquesta situació. No, ara, diguem-ne, la inquietud ara ja no hi és. N'hem après molt en aquest trimestre. Ara el que pot passar és, per això vam prendre la decisió ahir, o la vam anunciar ahir, d'escolta, no comencem el 8, comencem l'11. Primer perquè ens estalviem totes les incidències que es faran al voltant de Cap d'Any Reis, doncs ens els estalviem rebre-les el divendres. Les rebrem el dilluns, però les rebrem més tard, per tant en rebrem menys, per tant podrem començar millor. També al gener han anunciat aquesta mateixa setmana que es farà un cribatge en general dels professionals dels centres educatius. Com es farà això? Sí. I hem concentrat en poques setmanes, doncs? En 3 setmanes. En 3 setmanes. 170.000 professionals del sistema educatiu, que són mestres, professors, però també són els conserges, personal de secretaria, els psicòlegs, els terapeutes, els monitors de menjador, els vetlladores, tots. Un cribatge en autotest, que és el que es farà també a partir d'ara en els clubs esportius, i que es farà també a partir de dintre, no massa, de manera individual i voluntària, a les farmàcies, que ens permetrà saber doncs com torna el nostre professorat de vacances, i ho fem, es pot semblar que 3 setmanes és poc, eh? Ho hauríem de poder-ho fer en una setmana, passa que
Són 170.000 proves, els laboratoris tenen la capacitat que tenen, no la tenen de 170.000, o no treballen només per nosaltres, els laboratoris, i després també tenim la nostra capacitat de posar substitucions, i per tant 3 setmanes és el més ràpid que, diguem-ne, logísticament ho podem fer. I la vacuna? Els professors seran també col·lectiu o dels col·lectius més prioritaris? Diguem-ne, hi haurà diverses onades de vacuna. Això no és una decisió de Catalunya ni de l'estat espanyol, és una decisió europea. Hi haurà diverses onades de vacuna. La primera onada de vacuna hi ha les residències, que és per on començarem, i després de residències hi ha personal sanitari i majors de 80 anys. Uh-huh. En la segona onada, que vindrà després, hi ha el personal d'educació. El que passa que la primera onada començarà al gener i començarà només per les residències. Per tant, diguem-ne... És a dir, efectes de calendari, perquè la comunitat educativa ho tingui clar. Primer, al gener tindrem els cribatges i després, i potser al març, en funció no? de quan... És impossible de dir-ho ara. No, perquè no està ni aprovada per la Unió Europea, la vacuna. Sí, no és el dia 21. O sigui que... quan arribin el nombre de vacunes suficients i necessàries per començar la segona onada de vacunes, doncs a la segona onada de vacunes hi haurà personal d'educació. Creu, conseller, que la segona part del curs, és a dir, des del gener fins al juny, bàsicament el curs educatiu es farà amb les mateixes condicions i amb el mateix context que el primer trimestre? Sí, sí. O hi ha marge per possibles canvis si l'evolució és positiva? Hi ha un marge. Jo hi parlava amb el doctor Argimon, que hi vaig estar molta estona amb ell, i van parlar i van dir, no sé si se'n recordaran vostès, perquè les coses passen tan ràpides, són tan grans. Hi havia un debat al setembre sobre si els nens i les nenes més petits havien de dur mascareta o no. No sé si ens recordem, hi havia el debat. Ara m'ho ha assumit i ha funcionat perfecte. I en el conjunt d'aquest debat vam dir, no, que en duguin de moment i se millora la situació en alguna comarca, cada 15 dies direm si l'han de dur o no. No em dic res cada 15 dies perquè no hem estat en cap moment en cap comarca en verd, hem estat o en vermell o en lila. Jo crec que, i amb el doctor Joan ho dèiem, crec que l'única variació possible que ara es pot preveure de la situació sanitària és que potser sí que a final de curs en algunes comarques ja no caldrà dur els més petits mascareta. Potser sí. Però això seria a final de curs. Sí, potser sí, eh? De totes maneres, el primer trimestre suposo que en fan un balanç globalment positiu. Jo crec que la societat en general el fa, perquè fins i tot en el pitjor moment només el 5% dels alumnes han arribat a estar confinats, sí, no? Sí, són unes xifres que no sé si fins i tot se les esperaven des del departament. És a dir, en el moment més greu d'aquesta segona onada, per ara, que era el 30 de novembre, per ara, va ser el moment més greu de la segona onada, nosaltres estàvem amb aquestes xifres, tant teníem el 95% dels alumnes anant als centres escolars i estàvem situats, que és el millor d'aquestes dades d'aquests 3 mesos, és que sempre hem estat per sota de la comunitat. I hi ha una dada que el grup d'investigació de la Politècnica ha fet pública que és molt bona. És a dir, els alumnes de 0 a 18 anys van tenir més afectació per la pandèmia de l'1 al 15 de setembre que del 15 al 30. Uh-huh. I per tant, quan no estaven a escola, van tenir més afectació de la pandèmia que quan van començar a escola. L'escola és més segura, en definitiva. Jo diria que molts altres àmbits de la societat. Que l'escola dona menys perills per als nostres alumnes que al carrer, si en el carrer no se segueixen les mesures que se segueixen a l'escola. I això vaig fer ahir amb la consellera de Salut una crida a les famílies, que ja ho sé que les famílies es preocupen molt, però que aquestes mesures tan rígides que tenim a l'escola intentin mantenir-se també al carrer i a les cases. A l'estiu, conseller, van anunciar la contractació de milers de professors. Això després s'ha fet realitat. Sí. Parlant amb alguns centres educatius, per exemple, a Tarragona, ens expliquen doncs, això, que han tingut algun petit reforç, sí, però segurament insuficient, però no sé si... És a dir, segurament que si són xifres que mirem... Clar, nosaltres hem contractat unes 8.200 professionals més. Són 5.300 centres, i per tant hi haurà... Clar, jo vull posar primer en valor... I ara li explico les xifres de Tarragona Ciutat perquè així les entendrem millor tots. Jo vull posar en valor primer que és la primera vegada que hi ha una crisi econòmica i que el Departament d'Educació no ha retallat personal, sinó que n'ha posat. I això no havia passat mai. Això per un cantó. Per altre cantó, França
en tota França, per tant la xifra pot semblar gran, però tota França té enguany 3.000 professors menys que l'any passat. I nosaltres tenim 5.400 professors més que l'any passat. En podríem tenir molts més si el pressupost fos il·limitat i no estéssim en crisi econòmica, segur, però... I si vol posar, li poso exemples a Tarragona Ciutat perquè em sembla que així ens entendrem tots. Sí, anem al detall, no? Anem al detall, sí. A Tarragona Ciutat, per exemple, enguany hi ha 50, entre primària i ESO, 51 professors més per reduir les ràtios. 51 professors més per reduir les ràtios. Hi ha també, a Tarragona Ciutat, 53 personal d'atenció educativa, és a dir, tècnics d'integració social, vetlladors, educadors socials, n'hi ha 53 més als centres de Tarragona. Hem augmentat el pressupost dels centres de Tarragona Ciutat en 100.000 euros per la prevenció de l'abandonament, perquè enguany ens preocupava molt el tema de que es pogués haver-hi més abandonament escolar. Hi ha també 460.000 euros més pels centres de la ciutat per accions concretes contra el que significa la Covid, amb les famílies, amb els grups més vulnerables, amb aquells grups que pretenien doncs, potser no anar a l'escola o l'institut, que tenien por, i la contratació també per aquests casos concrets de 14 personal més d'educadors socials. Les sumes donen, per tant, diguem, uns 120 professionals més a Ciutat de Tarragona, uns 120 professionals més, i donen uns 600.000 euros més per als centres educatius per accions concretes. És suficient? Segurament que no. Mai és suficient, segurament que no. Ara, ho torno a dir, estem en plena crisi econòmica i hem aconseguit, gràcies a l'esforç de la Unió Europea i de l'Estat, perquè són diners que ens han arribat de tot arreu i hem recollit de tot arreu, però hem pogut fer aquest esforç que, home, hi ha menys ràtio que l'any passat, hi ha més personal d'atenció educativa que l'any passat, hi ha centres que tenen, especialment els de més complexitat, fins a 20.000 euros més que tenien l'any passat per fer accions concretes d'extraescolars o de contractació de monitoratge. Jo crec que això ha ajudat els centres a poder fer-ho molt bé. Els centres ho han fet molt bé. Ho han fet molt bé ells. I ho han fet molt bé ells des dels seus propis recursos. I això que hem posat, aquest gairebé 110 professionals més, aquests 600.000 euros de més, els ha ajudat a poder-ho fer bé, però ells ho van fer bé per ells mateixos. Mm-hmm. També a l'estiu, conseller, van anunciar la gestió de possibles espais fora dels centres educatius, precisament per esponjar, però tinc la sensació que això al final no s'ha dut a terme, no? L'estiu vam estar juliol i agost treballant amb van sortir moltes idees, però aquesta, per exemple, no s'ha concretat, no? Perquè, no sé si se'n recordaran vostès, l'estiu estàvem en una fase que era més important rentar-se molt, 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 molt les mans que la ventilació dels espais. I de sobte no, és a dir, les investigacions de l'OMS i dels científics, els epidemiòlegs, viròlegs d'arreu del món van acabar amb els aerosols. De sobte, l'important era una altra cosa. El més important era una altra cosa. Vam començar el juliol que el més important era la distància entre alumnes. I llavors, per tant, per la distància entre alumnes hi ha molt més espai. Però a l'agost ja vam entendre, amb els estudis epidemiològics de la Vall d'Hebron i Sant Joan de Déu, que el més important era que els alumnes tinguessin molt poc contacte entre ells i, per tant, que hi haguessin grups tancats d'alumnes que no tinguessin contacte amb els altres. Per tant, que l'important era que aquest grup tancat, l'important no era que tingués molta distància entre alumnes, sinó que aquest grup tancat no contactés amb els altres. I llavors vam haver de variar-ho tot. I jo em vaig reunir amb tots els alcaldes dels municipis de més de 100.000 habitants i vam trobar espais. I em vaig reunir amb l'alcalde Ricomà i vam trobar espais. El que passa que els centres també deien, home, com menys ens movem, millor. Les dificultats d'anar amunt i avall. Clar, després s'ha demostrat que la mobilitat era un fet... Tant, com menys em moguis, millor. Per això vam anar canviant tot l'estiu d'anàlisi de què fer, fins que vam arribar ja a mitjans d'agost el convenciment que l'important eren els grups estancs, els grups estables, la menor mobilitat possible, entrar
de manera ordenada, que no s'acumulessin famílies a la porta a l'hora d'entrar. Això sí que s'ha fet, eh? És a dir, centre als centres per més portes que abans i amb un espai de temps un més ampli que abans. També van anunciar a l'estiu la compra de milers d'ordinadors. Sí. I aquí ens consta que en alguns centres no han arribat encara, que tot no. Això va molt de retard, no? Sí. Tan difícil és comprar ordinadors? Sí. No, jo no sé ara si la gent que ens escolta ha intentat comprar un ordinador aquest Nadal. Eh? Si algú ha intentat comprar ordinador aquest Nadal i volia una marca concreta i un model concret, potser li han dit que s'esperi un mes o dos mesos. Mira, nosaltres, dit així en grans xifres, hem comprat 325.000 ordinadors per alumnes, 72.000 ordinadors per professors i 95.000 connectivitats. Ens han arribat ja 45.000 de les connectivitats que hem repartit. I aquí sí que hi ha tothom que ens ha demanat connectivitats en té. I ens reservem les connectivitats per allò que es diu que sobren, per allò que es diu la matrícula viva, pels alumnes que arriben de fora nous. Va. Hem comprat dels 325.000 alumnes, hi ha ordinadors per alumnes, ens han arribat 20.000, que són els que han començat a repartir, i dels aquests 72.000 ordinadors per professors ens han arribat 45.000, que són els que han començat a repartir. Si vostè pregunta, han rebut més ordinadors els mestres ara que els alumnes, perquè són models diferents, i estan arribant avions des de la Xina carregats només amb aquests ordinadors, i quan ens arriben els hem de formatejar i els repartim. Va lent? Va molt lent, perquè els vam comprar a l'agost. I quan arribaran? Estan arribant. Estan arribant. I quan arribaran els últims? Estan arribant. Jo li puc posar un exemple, que ja sé que allò que els hi passa als altres no és un consol del que ens passa a nosaltres. A banda dels 325.000 ordinadors per alumnes que han comprat nosaltres, l'estat n'ha comprat 500.000, tot l'estat, eh? I ens en dona 30.000 dels que ha comprat. Per tant, ens entendrem 350.000 per alumnes. Els 320.000 que han comprat i els 30.000 que ens donen l'Estat. L'Estat ja ens ha dit que no ens esperem que els seus 30.000 ens arribin abans de l'abril. Doncs nosaltres, diguem-ne, estan arribant ara amb avions. Eh? Aquest dia em van dir que una empresa molt concreta, perquè ho han comprat a quatre empreses diferents que construeixen a la Xina, que una empresa molt coneguda i molt concreta estava flatant 5 avions per enviar-nos ordinadors. El que jo li puc dir és que els vam comprar a l'agost, que és el moment més ràpid que vam poder per fer, s'han de fer licitacions, perquè són molts milions. I aniran arribant al llarg del curs. I no ens els quedem. És a dir, quan arriben a l'aeroport del Prat, se'n van a una empresa que els formateja i de l'empresa que els formateja se'n van als centres. Per anar acabant aquesta entrevista amb el conseller d'Educació, temes un altre cop relacionats amb Tarragona, ja ens ha parlat de xifres, de professors, de diners invertits, de reforços en aquest curs. Parlem també, perquè de manera paral·lela al curs de la pandèmia, en fi, hi ha infraestructures, a més algunes en marxa, per exemple, la més visible pels ciutadans de Tarragona és l'Institut Escola de la Rabassada. Sí. En quin moment es troba, conseller, quin calendari podem preveure? L'Escola de la Rabassada ha patit dos drames. La construcció, drama primer, problemes de l'empresa. Això, quan contractem algú perquè ens faci obres a la cuina, a vegades passa que problemes de l'empresa, va estar a punt de tancar, va deixar de fer l'obra, i després la pandèmia, que va aturar les obres un temps. Tant sumant les dues coses, els problemes de l'empresa i els problemes de la pandèmia, porta un retard considerable que ja sap la unitat educativa que no és voluntat nostra. El mateix director del Servei Territorial se reunirà demà, si no m'equivoco, amb l'AMPA. Doncs quin calendari tenim nosaltres ara? El calendari que tenim nosaltres ara és que el setembre, octubre que ve estaran les obres acabades i farem el pas dels barracons a l'edifici nou. Setembre, octubre que ve. Hi ha una notícia bona, malgrat tot, que és que la suspensió del POM de la ciutat no afecta. No afecta. Afecta una cosa molt petita, que és que hi havíem de construir una biblioteca municipal allí també, i aquella llenca petita de la biblioteca queda afectada per la suspensió del POM, i això ens ho hem de remenar. Pel que és l'edifici escolar i les instal·lacions educatives, no queden afectats. Doncs li anava a preguntar per la biblioteca, que era una biblioteca oberta a la ciutadania. Sí. Això vol dir que perilla? No, no perilla. És que el lloc on estava dibuixada no hi podrà anar, perquè aquella llenca petita queda afectada per aquesta decisió judicial respecte al POM de la ciutat. És a dir, han de buscar una altra ubicació. Han de buscar una altra ubicació allí mateix, eh? Allí mateix. El que passa que, diguem-ne,
no és el més urgent, perquè el més urgent és l'edifici escolar. Per tant, la voluntat nostra de l'Ajuntament que hi vagi una biblioteca es manté. Que la llenca aquella queda afectada per la decisió, doncs el posarem en un altre lloc. Ara, a mi m'hagués preocupat molt més que m'hagués dit que quedava afectat l'edifici escolar, que s'ha estat preocupadíssim. Per tant, el curs que ve ja es farà servir l'edifici per a infantil i primària, i el curs que ve també s'instaurarà l'institut d'escola, perquè l'altre curs ja sigui un institut d'escola. Diguem, lamentem moltíssim que l'empresa hagi tingut problemes i lamentem moltíssim que la pandèmia hagi aturat obres, però ja sap com a educativa que nosaltres, a la que hem pogut, hem espitjat a l'empresa, hem exigit a l'empresa i hem reprès les obres. En el mapa educatiu de la ciutat no sé si hi ha altres previsions o els pressupostos retallats o els pressupostos més que retallats reconvertits, sí, en qüestions però de Covid. Hem fet una cosa, que és que no hem tret ni un diner de les construccions. És a dir, hem fet mans i mànegues i hem fet invents per tenir més diners per a professors i per a inversions en els centres, però no hem tocat ni un euro de les inversions en noves construccions. Per tant, tota aquella planificació que amb l'Ajuntament hem estat parlant i que el director dels serveis territorials ha estat parlant amb el regidor d'Educació i amb el d'Hisenda de la ciutat, doncs continua en marxa. I podem anunciar quin seria el proper centre educatiu a construir a Tarragona després de la rebassada? No, ja ho farem quan tinguem, diguem-ne, quan tinguem calendari clar, perquè parlar, en podem parlar de molts, però a mi m'agrada parlar quan dic que les obres comencen. Jo ara me'n vaig al Catllà i a Vilallonga, això, les obres estan començades, s'acaben el dia aquest i es faran d'aquesta manera, perquè això ja ho sabem i, per tant, el que hem de fer és parlar de les coses que sabem. Doncs abans de que marxi al Catllà, li pregunto per anar, simbòlicament, a través de les zones de la ràdio, al complex educatiu. Al complex educatiu tenim grans centres de formació professional del país, però és que, a més, hi ha en marxa el centre de recerca, l'anomenen el Centre de Recerca, Innovació i Transferència de Coneixement de l'FP, que és el primer de Catalunya. Quin és l'objectiu d'aquest centre i en quin moment es troba? Perquè recordem que, a més, hi ha, coordinant-ho, el regidor... regidor de l'Ajuntament de Tarragona, del Partit dels Socialistes, Francesc Roca. L'exregidor d'Educació. Exacte. De la... Que vostès l'han fitxat perquè porti endavant aquest centre. Sí, perquè és... tot Tarragona sap que el Francesc Roca és un excel·lent professional de la formació professional quan era director d'un institut i quan va ser regidor del govern Ballesteros. Doncs expliqui'ns una mica a tota la ciutadania en què consisteix aquest centre. Aquí hi ha una cosa que també hem fet molt malament, perquè, ostres, a mi em sap greu que la ciutat de Tarragona no tingui en aquests moments l'orgull de tenir el centre de recerca en formació professional més important de Catalunya, un centre de recerca que des d'Europa ens pregunten com ho estem fent perquè és un dels centres de recerca en formació professional més importants d'Europa, tot i que acaba d'estar començant, i perquè és un centre de recerca que està treballant també amb l'URB, que això és molt important, i que està demostrant que la recerca i la innovació tecnològica no es fa només a la universitat, també es fa a la formació professional. Perquè és un centre de recerca que té com a motor el Pere Martell i el Calípolis, que són els dos instituts d'FP que estan a l'antiga laboral, que treballa amb la indústria química, que treballa, per exemple, amb la indústria del moble de la Sénia, i que demostra que la universitat investiga per tenir més coneixement i l'FP investiga per aplicar coses a la indústria. I que la suma del més coneixement i l'aplicació a la indústria és el que fa anar endavant. Jo estic molt orgullós d'aquest centre, que té un nom com a molt divertit, perquè l'acrònim és CRIT, del CRIT de la laboral, estic molt orgullós de la gent que treballa, tirant endavant el CRIT, però tirant endavant els instituts de laboral, i això, en un no-res, serà un referent europeu. Perquè jo li anava a preguntar quins efectes pràctics podrem veure a partir de la recerca i de la innovació que s'està impulsant des del CRIT. Doncs, primer l'FP dual. És a dir, el treball conjunt empreses en formació professional anirà molt més ràpid i molt millor. Perquè al final l'empresa vol que li formem bons futurs professionals, però vol que l'ajudem a millorar. Farà que també els ensenyaments que ens toquin els centres d'FP siguin més innovadors i siguin més lligats al que demana l'empresa.
però farà també que el professorat d'FP, que és un professorat que hem d'estar formant constantment, tingui aquesta formació continuada més assegurada. I a més que tinguem projectes i que diguem, ara de sobte decidim que com recuperar el sector de la fusta, del moble, de la Sénia. Doncs, escolta, ho hem de recuperar. Jo dic, insisteixo, no és només l'únic centre de recerca en FP que hi ha a Catalunya, és en aquests moments tota Europa ens pregunta què estem fent. Jo estic absolutament, diguem-ne, emocionat perquè estan més ràpid del que pensàvem i perquè és una suma d'esforços que la gent s'hi ha posat. Aquests dies està fent-se unes jornades que avui continuen amb uns 600 inscrits que hi ha alumnat, professorat d'FP, professorat d'universitat, alumnat d'universitat i empresaris que estan treballant això, que estan treballant això. Doncs parlant d'FP i del paper que juga a Tarragona, que realment és important en la formació professional de tot el país, acabem aquesta conversa, aquesta entrevista en directe amb el conseller d'Educació, Josep Bargalló. Gràcies, conseller, que vagi molt bé aquests dies de festius pel món educatiu, amb totes les restriccions que calguin, i que vagi sobretot molt bé la segona part del curs. Gràcies, i insisteixo, em sap greu haver de fer aquestes lliçons morals, però molta responsabilitat a tots i totes. Moltes gràcies. Gràcies, conseller Bargalló, avui protagonista del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%, Ricard Lahoz.